Είδαμε, εμείς είστε εξετάστα όλοι, αυτό μπορεί να πέσει ένα γράμμα. Y en aquel entonces se resultaba indicarse. Y ahí dice que se sabe faltar Pedro más de la doctrina cristiana. Bueno, y va a pensar, tiene que hacer algo, si no es que es culpable. Y ahora iba a pensar, ¿qué se dedica a la clase de la hora? Y os lo podría haber estandar. No se va a ayudar. A seguir de la serie. Va de mala santa peste, vuelve a bautizar y después, estos señores que tenían así, que son los señores de este, es decir, a narrarnos tal cual va a ocurrir, pero digo tal cual porque el retorno de los archivos eclesiásticos a dar los datos exactos del nombre. Por ejemplo, la carne del doctor Peralta, porque en el 1678, el alcalde que estaba gobernando también es el doctor Peralta. Entonces, un poquito. Estos cuatro hombres mayores que tienen todos los de Butantá, uno explicará en qué va a consistir. Entonces, los actores van a ir a la actuar, porque a la sombra interpreta a terminarle. Vindrà perquè de major, que va ser real, la primera casa, on va fer la primera casa, i ha un sort de presència, si no ho s'ha tingut. Però ja ara també, donar moltes gràcies a tots, i no ho haig, perquè no ho ha fallat tampoc i no ho ha fallat. Però moltes gràcies a tots i que tots els complexos que no m'ho volen, m'ha sentat un costat que no m'ho volen. Bueno, cuando sé que... No diga Pérez porque no tiene Pérez, no ven. A Balsari me va a saludar. Pero no sé quién ha mandado. No es que se ha hecho seguir, chamo. Hace años. Hace años. Nada.
Y antes, 80. Y el nuevo amigo de infancia Matías, que es Durán, mayor que yo. A mí, el nuevo es Francisco. Y sus dos amigos van a presentar el miracle. A la verdad. El motivo por el que es tronado de la ciudad es el que se acaba de titular el doctor Sube. A mí, el 3 de abril de 1740, en saber nada que especifiquen, la mano es una alcalde, los aterrios de seguro el título. Yo me tomo y me lo pena, ¿verdad? El que va a correr ha querido los dos años en 1740. Sí, así que otra cosa, y el arte estaba dentro de mí. A mí me acudí el abogado, el doctor Félix Martín. Y quizás me aquí, uno de los dos cabreros que comí. Y el sacerdote Félix Martín, beneficiado de la palabra. Ya está bien, no puedo volver al hoy. ¿Te esperé? ¿Me la acompañan para el ordenador? ¡Ay, mi corazón mío! ¡Qué dolor tan grande tengo! Se nos ha muerto nuestra hija María y yo no puedo soportar. Era el peor que se podía pasar. La alegría de va a tener nuestra chiquita María, ahora no se chiquita por ahora. Y tanto, con tan solo 11 años, y estaba hecha una mujer. Me ayudaba con el niño, y lo cuidaba como si fuera su madre. Y ahora caemos, Nicolás. Pues poco de fe. Solo se avisar al señor rector que no se parece de Venezuela, Vicentia. Y don Andy, la cristiana sepultura. Los pobres de solemnidad esperan que partir y partir hasta que descansen los muros. Así no va a ser. Eran 14 de diciembre de 1690. ¿Qué había pasado en la vida? Que no va a poder incomodar la regla de los usos que teníamos.
I el teatre el mateix mes també va faltar que quedi 4 anys en 6 curti. Sí, calla. Un dia després, en la capella de Cris de la Passionja, a Gaspar Juan l'enterraren i només comptava 8 anys. El mes de març morí Maria Mollà de 7 anys i Teresa. I Francesc i Francesca amb 3 i 6 anys. El dia 1 d'abril morí Antonio Ferri. El dia 14, Manuela, Tomasa i Francisco Ignacio. Bé, poden entendre vostès com a casa la tristor i els plats que respondien a les oracions de Setmana Santa? Sí, calla. I tot això, fins que el senyor no deu pensar. Senyor alcalde, vostè com a justícia que és del poble no ha pensat en fer alguna cosa per a parar la presa? Sí que ho ha pensat com un rol. Si no, ha manat que es tanqui el poble i tot aquell que passi pel camí de l'Índia cap a l'Ambient el bordege a fi de no entrar i controlar la malaltia. A més a més, en seguir les indicacions del metge. Ja sé que vostè està fent una gran faena. Està molt agraït. Però així i tot, jo crec que podríem fer alguna coseta més. Sí, vostè què ha pensat? Pues ja fa dies que ho ha pensat. I davant del volum dels oficis de Setmana Santa, li he demanat al nostre senyor que s'apiade de tots nosaltres. Però així i tot, esta matí m'ha posat un fet curiós. Sí, quin? Compte, compte. Ha sigut a l'eixir el sol, quan me anava cap a la Castella per les Ares Laudes. He obert el vellet just a l'ofici del Glorioso Sombrari. I sé, i he pensat, a veure si aquesta maledicció que estem patint és un mig per mostrar al nostre ben lluny un poble la protecció de Sant Blai. Però que jo sàpia, a la tecnologia parroquial, no tinguem la llum de la fam. Així és, però a l'èxit així. Home, però si no recordo el Pafol no ho pensarà. Clar que sí, a condició de que li la tornem. Bé, primer la demanem. I si m'ho agradeix i fa el miracle, ja no ho tindrem. No ho faré, Joan, no ho diguem. Si ho té dit, m'ho agradeix, ho té mano, ho té mano. I que tots els veïns i veïns que no estiguin cuidant a ningú malalt acudissin així, a la part de baix del carrer Major. Jo aniré a l'estimbre. L'ordre del senyor alcalde es fa saber que tots els veïns i veïnes de Montaverner, poble del rei, que no siguin cuidats al malalt, acudisquen a la porta del poble, per eixir en comitiva fins a Verge. Si bé, abans passarem per la mita de Colata i allí pregarem a la nostra senyora i patrona, la Mare de Déu de Loreto. Gracias.
Gràcies, veí, per haver dut el sang. Ara anem cap a la primera casa, on un malalt es troba. Perquè m'ho va curar i va aturar a tots els xiquets del poble.
romanista, avui és un dia gran i cal celebrar-lo cantant l'himne a Sant Blai. Thank you.
E fate che fai di me? Mi ha detto che fai di me? Sono tornato! Con cammini e pere terre, i soffigine di pere terre meno, di pere terre maggiore, e il sangue si era montato di me. Con l'indio e il ramo, i soffigine di giustizia, e la vita di Etna, e il sangue di torno, un paio di un po'. Sì. Antes de la barba de la palma del santo es que la hacía sabía que es víctima. Pau, Pau, señor, Pau. El santo es de venida. Y nosotros debemos de cumplir la palabra de Dios, que es prohibido quedarse con lo que no nos hace. Sí, pero usted a favor de Cristo. Yo solo estoy a favor de la ley que vino a adorar a nuestro Señor a San Patriarca Moisés. I que ens diu, el sèptim manament, no robaràs. O dir-ho d'altra manera, a Sant Blai tornaràs. Senyora Calde, té la bolsa i el tot. Què puta bé? Com és que la teva dona no depèn de la companyia de la vida? Senyora Calde, no s'ho digui. Ell té raó, en un moment no s'hi ve. Moltes gràcies, senyor alcalde, moltes gràcies. El trellat ha tornat al seu poble. El segon milagre que fa Sant Blai Lluís. No, el segon milagre fa segur. No!
Se Ramon non si vede, se si dice nunca la ragione di chi sta parlando. Dice il signor Recon, gli anni che vede là, i penaliti non sono umana, e si deve svegliare santa o migliori angelicale. Mica la signora sarà che il signor deve essere il conte se deve mostrare. No. Thank you.